Com cada diumenge a la tarda, el casal d'avis de l'Hospitalet de l'Infant es va animar d'allò més amb una sessió de ball. En aquesta ocasió, però, era ben especial i és que estava dedicada a la Marató de TV3. Per això es va fer al descans una rifa d'un pernil que va guanyar en Pere Bernet. En participar en la Marató de TV3. De moment pues, estamos muy contentos porque la gente ha respondido bastante bien. Ha habido gente que se nos ha ido al cine también porque hoy había una buena película, pero bueno, a la cosa está bastante bien. S'han vengut 69 tickets y bueno, pues estamos contentos. D'aquesta manera, els avis i àvies de l'Hospitalet de l'Infant han col·laborat amb la causa de la Marató de TV3 i a més han gaudit, com cada diumenge, d'una bona tarda de ball.